i del Maresme, i llavors, doncs, no es pot presentar ell mateix, doncs, permeteu-me, perquè us el presenti jo, que tot ja el coneixeu, eh? Tot el que feu per aquí. Llavors, ell us parlarà dels carrers d'escanvi i disfrutarem, perquè tot el que fa, disfrutarem de les seves explicacions. Intentarem ser bastant rigorosos amb el temps, perquè hem començat molt aviat, però el que faci falta. Moltíssimes gràcies i us deixo amb el Quim, que segur que ja ens ha de deleitar amb una explicació que ens deixarà tots allò. Que no ens adormirem després de dinar, és el que passa en aquesta situació. Un gran repte. Bé, moltes gràcies, Georgina, per la presentació. Bé, a mi em toca ser un complement de la conferència o la xerrada que s'ha fet anteriorment abans de dinar per part del senyor Pere Dió, de complementar amb la figura de Francesc Carreras Candi. Ell s'ha centrat moltíssim en el paper que va tenir, doncs, en la creació d'aquest grup de recerca local vinculat amb la història i l'arqueologia de Mataró, i el que us vindré a parlar jo seria d'aquesta faceta més doncs d'elit comarcal, més no tant centrar-se en la ciutat de Mataró, sinó en l'aspecte del Baix Pallars, sobretot enfatitzar tota la seva trajectòria com a historiador i com a arqueòleg i excursionista. Va? He estructurat la xerrada en tres blocs. Primer faré un esbós biogràfic, malgrat que segurament alguna cosa que diré ja us sonarà del que ha dit el senyor Pere Tió. Veure aquesta vinculació del Francesc Carreras Candi amb el món de l'excursionisme, i utilitzaré com a pretext el que va fer per caracteritzar com treballava o com es treballava des del punt de vista de l'excursionisme, malgrat que ja he dit moltes coses informació ja, les que m'han precedit, segurament us assonarà. I finalment parlaré d'aquest estil, les mapes, les imatges vinculades no només pel Maresme, a nivell català, tot el que va fer, però sobretot aquí al Maresme. Va? Bé, en quant a esbós biogràfic, això que hem parlat, que l'origen de molt d'aquests personatges no és un origen humil, sinó que és fill d'una família que doncs, treballaven d'orfebres i joiers. Va néixer a Barcelona al carrer Argenteria el 4 de juliol del 1862, fill de Caietà Carreras i Inés Candi i Casanovas. Va estudiar juntament amb Joan Maragall, per tant, fixeu-vos que molta part d'aquesta intel·lectualitat doncs, era compartida, fet de l'etapa formativa, amb una escola que ara, doncs, coneguts, abans de tot costos del Mestre, al carrer dels Arts de Barcelona, a l'Escola Sant Isidor, i després estudiava la carrera de Dret entre 1877 i el 1888. Ja tenim com a formador, això que també s'ha esmentat el Manel Milà i Fontanals. Ja hem vist que dins la trajectòria s'ha donat ja molt èmfasi de que dins aquesta forma de fer de l'excursionisme científic, doncs en un primer moment no hi ha fotografies, per tant hi ha la voluntat de fer dibuix, i per tant hi ha la formació. Alguns també heu anat doncs, demanant d'alguna manera aquesta formació com a dibuixants o com a pintors. En el cas de Carreras Candi sabem que es va formar justament en una escola que és una escola que tenia per objecte el dibuix, no?, del paisatge, aquesta famosa escola paisatgista en influència de l'Escola d'Olot, amb Josep Armet i Portell, i que doncs, és el que l'introduirà en aquesta forma de fer. Ja veurem que els dibuixos de Carreras Candi tampoc és que tinguin una qualitat molt alta, és a dir, no tenia tampoc una despesa molt important, però sí que moltes vegades ja veureu que més aviat no per la qualitat artística del dibuix o del dibuix en si, sinó que el que documenta aquest dibuix moltes vegades sí que és molt important, perquè, com hem vist, a vegades documenten edificis que no ens han pervingut fins avui, per tant, podem saber l'aparença, detalls de coses que han desaparegut. Aquí us he posat un exemple, que també és un abans, d'aquests dibuixos doncs, de Borriac. Ja hem vist que, en el cas de les publicacions
sobre el Maresme, i ja ha quedat clar, suposo, de la xerrada anterior, que tenim com a col·laborador el Joan Cabanyes, ja veureu que són íntims col·laboradors, però sí que trobem el rastre d'alguns doncs, dibuixos d'ell. Bé, no ho he dit encara, però s'ha conservat una bona part dels, del que seria la seva obra gràfica i la seva obra documental, d'aquestes notes que prenien com a excursionistes científics. Estava a l'Arxiu de Cala Triana de Barcelona. Està conservat, hi ha forces caixes, hi ha tot un volum de caixa dedicada al Maresme. Són notes, ja veurem després, quan parlem, potser m'avanço, tenia després, però es reutilitzaven paperets, és a dir, ara són tabetes estipades, també a vegades donen informació indirecta de coses interessants. Per exemple, utilitzem una carta que ha quedat inutilitzada, perquè no m'interessa, en comptes de tirar-ho a les escombraries, la partia en quartets, no? Portarons i escrivia. I a darrere hi ha a vegades informació que també pot ser útil una mica per saber qui es cartejava i amb qui es relacionava. Hi ha notes de tot tipus. Quan ho vaig consultar, possiblement vaig trobar menys volum de memòries d'excursions del que jo m'esperava trobar, pel que sí hi ha molta notícia documental. Per exemple, la registra típica de la data del document, una registra del document i l'arxiu on hi ha aquest document. Tots són notes autògrafes d'aquest tipus, però hi ha molt poca cosa del que seria cròniques. Hi ha interessants, ja en veurem, però no hi ha el material doncs que fos més abundós. I vaig també ja, des d'un cas de l'arxiu de l'Ajuntament de Barcelona, sabeu que s'ha desmembrat la part fotogràfica, està en l'arxiu fotogràfic de la ciutat, està a Sant Agustí, i per tant aquí suposo que es devien quedar intercalades, hi ha algunes fotografies també en la part documental que també són interessants. Per tant, hi ha aquesta vessant doncs, de dibuixant que doncs, no totes són de la mateixa qualitat, perquè algunes com aquesta sí que hi ha tot un treball de les ombres, del volum, etc., de l'objecte, però d'altres veureu que és un esbós que no sé si era après a correcuita en el lloc de tallar les runes o les restes i després fer un dibuix a casa més acurat. Es va casar l'any 1998 amb Montserrat Mercader Gecanella i va tenir 7 fills. I això abans parlava una mica del que és aquesta costum familiar d'anar-se'n de sortides culturals d'aquest tipus, deixant tota la família doncs, a vegades a fora. No? Alguna de les característiques d'aquest personatge és que és també molt polifacètic. És a dir, això també ha sortit en la conferència del senyor Pere Tió, que va tocar moltes tecles i una cosa no és tampoc la que destaca més, però sí, igual que aquests grans personatges com Puig de Fa, o el Rei Montaner, que avui també han sortit, també hi ha una vessant política important. Per ideologia era una persona que estava vinculada al Partit Liberal Conservador. Penseu que estem parlant d'una època que és la Restauració Monàrquica, que hi ha aquest bipartidisme típic de la Restauració, i ell formava part d'aquest partit lligat a Antonio Cánovas del Castillo, i tot el arribar a aconseguir càrrecs importants a l'administració, però vinculats doncs, en aquest partit. I per tant es movia, sabeu que en aquests moments aquests òrgans polítics tenen llocs de trobades diferenciats, i per tant es movia dins el cercle d'aquesta mentalitat conservadora a nivell política. El 1898 també és el Círculo Liberal Conservador, el 1890 és un dels 9 membres de la Delegació de la Joventut Conservadora de Catalunya i fins i tot és elegit uns dies després el president d'aquesta delegació. Va arribar a ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, per la lliga regionalista, i es vincula després dins el que és el nacionalisme polític, aquest partit de caire conservador, i també va promoure, això també s'ha dit abans,
no només una recerca doncs, del patrimoni, etc., sinó la documentació. I he dit que justament a l'arxiu, una de la gran quantitat, el 90% de la informació que trobem, és una preocupació per la recerca documental, per tant, era un bon assidu, un bon coneixedor d'aquests arxius municipals. Per exemple, en aquest cas, doncs, aquests manuals del dietari antic de les Rúbriques de Brunniken, etc., que sabem que va doncs, promoure doncs, la seva edició d'aquests reculls de la vida del dia a dia de l'Ajuntament de Barcelona. També va ser president de la Comissió de l'Eixample i això també és important des de la salvaguarda del patrimoni, perquè un dels edificis que semblava perillar, perquè en aquests moments s'estava reutilitzant com a caserna, que era doncs, les drassanes de Barcelona, doncs, va contribuir a salvar-les. Penseu que també aquí hi ha un altre element, que és que va intentar salvar aquests edificis també els documentes. I surt una publicació, veureu que això no és un cas aïllat, sinó que també en altres facetes que treballa per l'administració, allò acaba sortint un estudi sobre aquella faceta que li toca administrar, però que seria el cas d'aquest llibre. Aquest seria un altre cas. També fou un cònsul honorari de la República Dominicana l'any 1900, i això que us deia, que el paral·lel al que hem vist a les drassanes, és gerent de la Companyia per la Canalització de l'Ebre, des de 1924, i justament fixeu-vos que també això li porta una inquietud d'historiar, de recollir dades sobre aquest cas de la navegació de l'Ebre, que no va veure la llum en vida, sinó que va ser publicat pòstumament. Hi ha una faceta potser poc coneguda, malgrat que va ser molt important al llarg de la seva vida, que és la preocupació per la filatèria. Fins i tot fixeu-vos que porta a fundar doncs, entitats de la gestió d'aquests centres d'interès, com és la Societat Filatèrica Barcelonesa l'any 1888, i vinculada també al Centre Excursionista de Catalunya. Projecta també la unificació postal del Centre d'Amèrica, es va posar en comunicació amb importants filatèrics i gent vinculada a l'administració per intentar que Espanya no estigués, sabeu que en aquests moments una de la preocupació a nivell d'aquesta revolució industrial que s'està doncs, començant és unificar, unificar pesos i mesures, unificar el que és la moneda, no? La creació de la passeta, i aquí també entrava tot el que és a nivells d'operació mercantil, tot el que és la facilitar el comerç unificant aquest tipus de mobilitat de la informació. I en aquest cas, Espanya estava en retard respecte a Europa i és un dels impulsors de posar-nos doncs, a l'estat espanyol a primera línia en quant a aquesta forma no, més moderna lligada a aquesta revolució industrial del que sigui el trànsit de la informació. Va fundar el 1901 la Societat Filatèrica Catalana, quan va ser president, i fixeu-vos que una de les coses també després parlarem de que tot això està recollit en una pàgina web molt interessant, però va tenir una gran producció bibliogràfica a nivell doncs, d'articles i de llibres. En aquest cas, penseu que només del tema filatèlic va arribar a publicar 140 articles. I va també ser membre dels congressos d'Unió Postal Universal de Berna i de Roma, i participant també activament en aquestes trobades internacionals. S'ha destacat també abans el que seria la seva faceta pedagògica. Va ser professor també d'Història de Catalunya als Estudis Universitaris Catalans i és aquest moment previ no, de la creació de la Universitat de Barcelona després d'aquesta etapa dels estudis a Cervera i també de l'Ateneu Enciclopèdic Popular. I aquí també, com s'ha vist abans, després també ho veurem, va promoure el que serien també excursions científiques amb els alumnes d'aquests estudis, per veure en directe també els objectes d'estudi a nivell de trepitjar el terreny i veure directament. O sigui, no, les excursions científiques no les hem de veure únicament des de la vessant, podríem dir,
esportiva i a la vessant aquesta més culturalista o de recollir informació, sinó també una forma pedagògica d'ensenyar directament en els llocs on hi ha el centre d'interès, com és aquest cas. El que abans ha projectat per Tió és una notícia d'aquesta sortida d'Urriac, de publicada al diari de Mataró el 107 el 13 de maig del 1904, que ha tornat el fragment de... Com a historiador té una gran producció bibliogràfica, fixació que és enorme, 52 publicacions, 737 articles, 95 discursos i conferències, 8 cartes i una traducció. Això està traduït, no sé si funciona, no sé si a internet... Sí, funciona amb els enllaç... No, hi ha una pàgina web, si ho anoteu, està tot recollit. Hi ha links, no totes les publicacions estan doncs, en línia, però sí un 80, quasi un 90% estan totes penjades a internet. Estan agrupades per anys i és una feina doncs, molt important per poder accedir a la seva producció, que com podeu veure és enorme i és múltiple. On publicava? Doncs publicava en revistes diverses, d'àmbit local, de temes religiosos, polítics, socials, amb una quantitat de capçaleres molt àmplia. Jo us he posat alguna, però he vist que la producció és enorme. Va ingressar també l'any 1998 a l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, de la qual fou president i reelegit també diverses vegades. I va contribuir també a la fundació del butlletí de l'entitat l'any 1901, de la qual també va publicar nombrosos estudis. Igual, també, és a dir, aquesta acadèmia també van fer sortides. Aquí ho veiem amb una fotografia ja amb una edat ja avançada, en el monestir de Poblet, amb una de les sortides aquesta de l'Acadèmia de les Lletres doncs, del monestir de Poblet. Una de faceta que potser a vegades també se li assigna moltíssim, és que si no va se l'assigna com a geògraf, sobretot per l'edició d'aquesta geografia descriptiva que també ha sortit abans en la conferència anterior, no? Que seria la Geografia General de Catalunya, i concretament va treballar moltíssim en el que seria el volum de la ciutat de Barcelona del 1916. Però el va editar d'altres zones, és una col·lecció de que doncs volia plegar tot el que és la realitat de l'estat espanyol. Hi havia aquestes el rei de València, el País Basc Navarrès i també el rei de Galícia. Són interessants perquè ens donen un retrat de l'època. Una mica descriu el que seria, no sempre amb la mateixa confondiment de tot arreu, però sí que donen molta informació que a vegades ens és útil, no només a nivell patrimonial, sinó a nivell de població, quines són les indústries més importants de cada lloc. Hi ha també fotografies interessants de l'aspecte doncs, del territori, per aquí, això que hem vist abans del Pirineu, aquí passa el mateix, és a dir, estem acostumats a la serrada litoral a veure bosc de pins, i en aquests moments pràcticament tots eren bosc de vinyes, per tant, pràcticament no hi ha cap bosc de pins. No? Per tant, dona informació també directa sobre el paisatge. I sobretot la planimetria, que ja heu vist abans, que hi ha un Joan Cabanyes com a col·laborador, que ja hem vist la vinculació, que ha quedat clar la vinculació dels dos personatges a la xerrada anterior. Això correspon a la vila d'Argentona que hem vist abans. He posat també, especialment perquè ell, ja ho hem dit en el tèller, però també ho veurem, està molt lligat perquè una part de la seva casa d'estiuets, una part del seu temps lliure, el passava a Argentona, cosa que és el que va vincular en el Maresme. Fixeu-vos que també hi ha un element important, que és el recull bibliogràfic de tota la gent que ha tractat aquella població abans que ell. I això també és una font d'informació per veure d'aquests llocs, aquí d'Argentona,
fixa't en la quantitat de bibliografia que s'havia generat a principis de segle. Per tant, això també és una font d'informació molt valuosa, perquè si aquestes revistes no estan indexades a nivell d'internet, era un element molt fàcil per trobar informació sobre poblacions a vegades que hi ha molt poca informació per recollir. En el cas d'aquests dibuixos, per exemple, ara fa poc, fa cosa d'un mes, em penso unes setmanes, una de les qüestions historiogràfiques de la població de Cabrera és la situació d'una capella preromànica que fins ara doncs, no es tenia amb certesa on era, que és la capella de Sant Joan, que és on prové el retaule de Sant Joan de Martorell. I justament en el mapa de carrer d'Escandi, fet per Joan Cabanyes, ens apareix situada a la vora del Mas Lledó les runes de la capella de Sant Joan, que havia tot una intervenció que havia de fa unes setmanes al voltant de poder localitzar doncs, aquesta capella. No? Per tant, és informació que és valuosa per ella mateixa. Ja hem vist la col·laboració amb Joan Cabanyes i Prat, és una col·laboració estreta, ajuda a fer la planimetria, moltes fotografies també. També tenim la sort de que l'arxiu Cabanyes també està conservat a Barcelona, en el Matatem, la Basílica d'Esquiuets o la Casa Pairal Argentona, el gruix de la informació està conservada encara a l'arxiu patrimonial a Horta, a Barcelona. I també hem vist que doncs és com a geògraf, és no només és perquè va publicar aquesta magna obra sobre la geografia comarcal o regional, sinó que va ser també un soci fundador de la Societat Catalana de Arqueologia i que es va constituir ja en dos últims anys de la Guerra Republicana a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, és una persona que fixa-se va tocar moltes facetes diverses del saber. I també com a folclorista, va recollir tradicions, ve amb articles o fins i tot amb tres volums del llibre de folclore i costumes d'Espanya que recull també totes aquestes rondalles, danses, cançons, etc. Per tant, fins i tot que té present aquest esperit romàntic que parlava abans la Francesca, aquest esperit de recollir tot el que és el camp del saber. Un cop vist aquest perfil de la seva vida, voldria passar una mica a aquesta vinculació cap a l'excursionisme. Aquí us he posat un breu d'una glosa que es va fer en el moment de la seva mort, publicat doncs, al butlletí del Centre Excursionista de Catalunya, per part doncs, de Pelegrí Casanas, que justament es destaca de la seva personalitat vinculada a l'excursionisme científic, aquesta mentalitat doncs, de trepitjar territori, d'anar a buscar la informació allà on era, és a dir, de fer aquest esperit excursionista. Diu, el nostre Carreras era per la naturalesa excursionista, en el propi sentit d'aquesta paraula, i tal com mantenien els de la generació de Villanueva, Miferrer, Aguiló, Verdaguer, Domènec, Font, Seguer, etc. Les seves excursions tenien un claríssim caire de viatge literari, els arxius biblioteques, sense oblidar les belleses naturals, els monuments, els costums, el folclore, ni res que se li pogués proporcionar-li el noble plaer de dialectando per interpuendo monendo. Va ser un dels socis joves quan va ingressar el 14 de desembre de 1881, amb 19 anys. Per tant, tenim una trajectòria dilatada amb aquest esperit i amb aquesta mentalitat que el que portaria a la sessió d'aquesta jornada doncs, ha quedat clar de quin és l'esperit que movia doncs, aquest gaudir no?, de la recerca del passat. Va? Bé, això en tot cas seria repetitiu, va? Però ja hem vist que és un moment, ja sense parlar no?, de la societat precursora, aquesta societat X que ens hem parlat abans, podríem dir que el moment fundacional de l'excursionisme científic de Catalunya justament es deu a partir d'aquesta excursió mongat del 1876 que es va crear aquesta Associació Catalana d'Excursions Científiques. Fins que aquí us he posat l'articulat del reglament d'aquesta societat en què es veu molt clarament aquesta voluntat, no? És a dir, m'ha fet investigar tot quan mereixi el preferent atenció
sota els conceptes científic, literari i artístic a la nostra benvolguda terra. Es crea una societat que es titularà Associació Catalanista d'Excursions Científiques, comprenent aquest terme les distintes rames del saber humà. A l'article 2, per apuntar fi a aquesta idea, la societat practicarà sortides instructives recreatives dirigint-se als punts que proposta la directiva aprovi la majoria de socis. I, per tant, és una de les finalitats d'aquesta associació, fer, com ha quedat palès, doncs, aquesta recollida. I hem vist que per les evidències d'alguns membres fundadors hi ha una escissió, aquesta escissió que porta doncs, a la desintegració de l'Associació d'Excursions Catalana l'any 1878 i que Fiter i Aravia ja hem vist com a cap de banquers creen aquesta societat paral·lela. I justament Carles Candi participarà, i serà els primers moments en què trobem documentada doncs, aquesta vinculació amb l'excursionisme. A partir del 1886 tenim la fitxa d'ingrés en el butlletí que ingressa com a soci. El 1887 ja fa la primera excursió per dret, justament amb el Lèstia, al llarg del Palau i Casades. El 1888, amb l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques, doncs descriu la carretera formada de la Serra de Parpés, que aquí ja hi ha una vinculació amb el Maresme. També és un lloc també controvertit, perquè últimament també s'ha vist que el que diem la carretera romana de Parpés, doncs hi ha intervencions de l'època doncs, de Carles III, etc. Però en aquests moments s'entenia que era una carretera romana. El 14 de desembre de 1888 apareix com a secretari de la CEP i hi ha la lectura de la memòria l'any 1889 sobre l'excursió al Papiol a Terrassa per Castellbisbal. I es va elegir secretari primer l'any 1889. Aquí també us he posat una part d'aquest fragment que fa doncs, de Pedret per veure una mica l'estil, aquest estil descriptiu que també sortit abans, de que a vegades no publiquen gravats o no els gravats que volíem o imatge, però sí que hi ha una descripció molt realista d'aquests objectes visitats. Aquí tenim que el temple de Pedret és romànic, amb interessant portada al costat que mira al sud, espadanya i triple àpside a l'est. Reformada interiorment, conserva els absis laterals, que és el que hi ha una descripció molt curada. La de la dreta, habilitat per sagristia, se troba ben enriquit en pintures murals bizantines que semblen datar del segle XII. Són molt característiques i de gran interès per la història de l'art, representen el casquet semisfèric del sostre, l'Anunciació, que hi posa un interrogant, i en els murs se'l mirà la paraula de les cinc verges fatuos i dels cinc prudents, l'Evangeli de Sant Mateu 25. Els vagos, els rimaders, són prolixament poliformats, una altra curvatura rentrant estil àrabe, donava pas a la nau normal a dit àpside. Les pintures del de l'esquerra han desaparegut, conservant-se algun vestigi, els de més de l'església resta de notable. Fins a que aquí, clar, evidenciem un coneixement del que seria doncs, el que és la iconografia, fins a que s'entreté a posar la cita de l'Evangeli, en el qual hi ha doncs, aquest acte representat, i però fins a que hi ha encara també aquesta terminologia sobre els estils d'aquesta època, que no són els mateixos d'alguna manera que utilitzem actualment per designar-los. Aquí tindrem un d'aquests gravats que acompanyen aquest tipus de notes. Hi ha un interès molt especial pel món dels castells. No centra tant en edificis religiosos, però sí hi ha tota una producció bibliogràfica al voltant d'edificis de funció militar. La seva primera publicació, el 1890, sobre els castells de Montserrat, assaig crític històric, publicat a Barcelona per la Renaixença. També apareix l'any següent un premi d'aquest llibre, un premi extraordinari, ja que és presentat als Jocs Florals de Barcelona. També hi ha la lectura d'aquest llibre en una sessió acadèmica de l'Associació Catalanista i acaba també amb una excursió. Fixeu-vos que tenim que aquests estudis hi ha doncs, per una banda un recull de tota la documentació que generarà
però per altra banda també sessions acadèmiques i sortides per difondre doncs, aquest saber popular. Sabeu que les dues associacions excursionistes s'acaben fonent amb el Centre Excursionista de Catalunya, en l'any 1891, i Carles Candi serà un dels impulsors d'aquesta fusió d'aquestes dues entitats i va ser secretari segon per la Junta Interina que va regir l'entitat mentre s'estava negociant o s'estava creant aquesta fusió. Això va portar també a tindre doncs, càrrecs importants en l'associació, sobretot l'encarregar-se de la comissió de publicacions. Es veu que són importants aquests reflets, que deixar per escrit tot aquest tot el que es va veient en aquestes excursions científiques, per tant, hi ha una cura important de fer un butlletí important. El 19 de juny de 1907 va ser elegit vocal, també vicepresident, i del 30 de juny al 5 de novembre de 1913 va ser president també per la, va ser president per de forma interina per la divisió del president que hi havia en aquells moments. Per tant, va ser president de forma circumstancial. A la vinculació, que ha quedat també força clara per la intervenció anterior, del vincle que hi ha doncs, amb la creació del Centre Excursionista, de la Fundació Científica Excursionista de Mataró. Crec que ja ha quedat clar en la sessió anterior, que no li vull doncs, estendre molt, però sobretot veure aquests personatges que estaran vinculats d'una manera o d'una altra a la formació d'aquesta entitat mataronina, que és una de, també de les primerenques de Catalunya. És a dir, no sé si hi ha de memòries una tercera o la quarta, de, més antiga que hi ha a part de la, a nivell doncs, nacional. Això que en resta? Resta imatges importants, imatges potser no tant de les que voldríem, però imatges que ens testen com són aquests edificis en aquests moments. Aquí tenim la capella del Sant Crist de Mataró, de l'Agrupació Científica Excursionista de Mataró, el temple preromànic de Cabrils, que doncs, hem comentat altres vegades, i doncs, hi ha aquestes visites en aquests, aquestes excursions, a vegades no sempre només en el Maresme, sinó que doncs, van també, en aquest cas, al Montseny. He parlat abans també de la indumentària que anaven per fer aquestes excursions.